Els nens i nenes de segon hem investigat moltes coses sobre els peixos. Voleu saber? A la classe tenim una mascota. El nostre peix es diu Guillem. El nostre peix es diu Magdalena. Què són els peixos? Els peixos són vertebrats. Els peixos tenen espines. Els peixos tenen diferents parts. Els peixos lleven escates. Els peixos tenen boca. I sabeu on viuen? Els peixos són aquàtics. Els peixos viuen a l'aigua. Els peixos, si van fora de l'aigua, no poden respirar i se moren. Hay peixos en agua calenta y freda. Peixos agua salada, viu al mar i oceans. Els peixos del mar són de colorits. Els peixos d'agua dolça i viuen en rius i en llacs. Alguns peixos no tenen que mascotar. Com respiren els peixos? Els peixos tenen brànquies. Els peixos no tenen pulmons, respiren per branques. Sabeu com desplacen? Els peixos tenen aletes. L'aleta anexa per nedar. La cua impulsa cap endavant. Els peixos cua rodona neden a poc. Els peixos cua tirores neden ràpid. Què mengen? Els peixos tenen dents. Els peixos gran comen els petits. El tauró ha menjat el peix petit. Els peixos herbívors mengen algues. Com neixen els peixos? Els peixos no estan embarassats. Els peixos són ovípars. Els peixos deixen els ous. Els peixos petits se llaman sardinas. Hi ha dos tipus de peixos diferents. Cabellet de mar és un peix. El tauró tindrà peix. Hem descobert moltes curiositats. El peix més gran del món és tauró de marina. El tauró marina pesa de 8 tones. El peix més ràpid és el vela. El peix vela pot nedar a 100 km/h. El peix més verinós és el peix roca. Si toques el peix roca, et mors.